Avui, 20 de setembre, és l'aniversari de l'alcalde de Sant Just, Josep Perpinyà. Josep Perpinyà, bona tarda i felicitats. Bona tarda, què tal? Oh! Molt bé, ja veig que no perdeu el sentit de l'humor, eh? Que l'hem agafat enmig d'una reunió, segurament, amb algun alt directiu de la Generalitat, no? No estic amb cap directiu de la Generalitat ni en cap reunió. Escolti, i què fa el dia del seu aniversari? Que ha rebut molts regals? No, això tampoc passa gaire, ja quan comences a tenir certa edat també els regals són diferents, eh? No, però segur que hi ha alguna promotora de pisos que li ha enviat un pernil. No, això t'asseguro que no, rotundament no. A més, hi ha una norma a l'Ajuntament que qualsevol regal que vingui es torna, o sigui que no, de cap de les maneres. Fa alguna cosa especial, així que és el seu aniversari avui? No, et dic que havia pensat tenir una tarda una mica tranquil·la i és el que estic fent perquè penso que de quan en quan s'ha de fer, no? Molt bé, doncs ja pengem, ja penjarem, sí, perquè si vol tenir una tarda tranquil·la i que disfruti del seu aniversari. Molt bé, moltes gràcies a tots vosaltres. Bona tarda, alcalde. Adéu. La Penya del Morro, cada tarda de 5 a 7 a Ràdio d'Esvern.